Bellaterra és un ajuntament menor que depèn del municipi de Cerdanyola i el que vam fer és plantejar una consulta, segons la llei de consultes que aprovada pel Parlament de Catalunya, que dona aquesta opció, i aquesta opció la vam portar endavant. Des de l'Ajuntament de Cerdanyola es va acceptar que es fes aquesta consulta, però quan arriba el resultat, que és un resultat contundent, d'un 94% a favor de que Bellaterra esdevingui un municipi i agafi totes les competències, ens trobem que els partits que estan pel dret a decidir han votat que no. Nosaltres el que farem és convocar, ja convoquem el dia 16 de novembre, dilluns vinent, a tots els partits representants dels partits del Parlament de Catalunya que vinguin aquí a Bellaterra, que farem un altre acte on els demanarem que rectifiquin o clarifiquin la seva posició, perquè ja estan votant en contra d'una consulta del 94%. Ens hem cregut que el dret a decidir el tenim, ens hem cregut que la llei de consultes és correcta, ens hem cregut que aquell és el reglament que hem de seguir, l'hem portat endavant, però els partits que han creat allò ens estan dient que no, estan votant que no, i ens plantegen altres coses. Per tant, nosaltres tenim un mandat democràtic que hem de defensar i el defensarem.